moure la trampa. Em va semblar que era cec. Així és com em va enganxar. Hi ha 6 habitacions. No hi ha finestres, ni portes. Només es pot entrar i sortir per l'ascensor. On sóc? Aquesta és la meva història. Diari del búnquer. El desafiament més gran és enfrontar-te a tu mateix.